escoltem a la que no fareu el mató? Ara, silenci. Silenci que connecto amb la nenúfar i la matoll, d'acord? Un segundet. Connectats. Súpers, ja heu descobert la paraula màgica? L'has descobert? Sí! Genial. Quin és? Quin és? Com? Uitros. Sí. Esclar, sortiu al revés. Té sentit. Arribat! Fora! Ha arribat l'hora d'alliberar tots els malvats. El poder de les paraules. És el moment, súpers. Heu de fer servir els vostres poders. Ai, feu així amb els dits. Què ha passat, senyor de les obres? Els malvats han tornat els contes. Maleïts! Cotos! Padrons!